Jo, bé. L'historiador, arxivista i cronista terrassenc Joaquim Verdaguer i Cavaller ha mort aquest dissabte als 76 anys. Verdaguer era molt conegut i estimat a la ciutat. Va treballar a l'Arxiu Històric Municipal durant més de 20 anys i fins a la seva jubilació. És autor de diverses publicacions, com ara El bàsquet a Terrassa, Blanca de Centelles i Rieres i Torrents, i va ser guardonat com a terrassenc de l'any el 2015 pel Centre Cultural El Social. Joaquim Verdaguer ha estat sempre molt vinculat a la ciutat a través, en gran mesura, de l'Arxiu Tubella. Va guanyar el segon premi de narració curta dels Premis Cala Sants, Ciutat de Terrassa, 2006, amb Via Fora, i diverses maquetes històriques de la ciutat d'elaboració pròpia estan exposades al Museu de Terrassa. Verdaguer era un gran coneixedor del passat de la ciutat i mantenia viu un popular blog sobre la història, personatges, indrets o fets concrets de Terrassa.